El món dels microbis és beneficiós per nosaltres, és imprescindible per a la vida del planeta i és totalment necessari. Realment seria molt difícil la vida del planeta sense microbis. I per això m'agrada també començar amb aquesta frase, que és de Luis Pasteur, que és un dels pares de la microbiologia dels segles segle finals del segle XIX, començaments del XX, que fa referència que el paper al planeta de les coses infinitament petites és infinitament gran. Per tant, és a dir, són organismes molt petits però que tenen un, un paper importantíssim a la natura. La primera pregunta és què són els bacteris, és a dir, què, en diem que són els bacteris? Val? Els bacteris són microorganismes i llavors eh, entenem per microorganismes qualsevol organisme que té una mida que és inferior al que nosaltres podem veure a ull nu. De manera que si alguna persona amb una bona vista, jo per exemple ja no, podria diferenciar dos punts com a punts separats que estiguessin a, un, a una distància de 0,1 mil·límetres. A partir d'aquí, si estiguessin més junts, ja no els diferencia com a separats. Ja no els podia veure separats i, per tant, estaria per sota de la seva resolució, del seu bolla. Per tant, qualsevol organisme que estigui per sota d'aquestes 100 micres, d'aquests 0,1 mil·límetres, és un microorganisme. Això engloba bacteris, que són un tipus especial d'organismes, i altres organismes, microalgues, protozoos, altres tipus d'organismes que també són molt petits. Això implica que necessitem eines específiques per veure'ls. I per això en aquesta imatge, si és que a partir d'aquí necessitem microscopis per fer aquestes observacions. I per tant, la història de la microbiologia ha anat molt, molt enllaçada a la història i al desenvolupament d'eines, sobretot de microscopis, que ens visualitzar aquests microorganismes. Si fem una comparativa de tamanys, us he posat aquí una mica les, les, les comparatives de centímetres, micres, etc. doncs podríem pensar que una formiga que fes un centímetre de longitud seria un organisme tranquil·lament 10.000 vegades més gran que un bacteri. Per tant, estem parlant d'organismes extremadament petits que no podem veure. Per tant, els microscopis han estat importants per la seva visualització i per la seva eh, descripció. Clar, quan vam començar a veure, quan vam començar a parlar de microorganismes o veure aquests microorganismes? Doncs, curiosament, vaig a a costat, millor. curiosament els primers, les primeres observacions de microorganismes, les va fer algú que no era ni científic ni tan sols acadèmic, i per tant, quan ni tan sols es coneixia el que eren els microorganismes en si. I va ser aquest senyor de la fotografia, Antoine Van Leeuwenhoek, que era un comerciant de, de teixits holandès. I ell el que feia era desenvolupar unes, unes lents que polia molt acuradament, era una persona amb una extrema curiositat, i les polia per, per visualitzar els, els, els filaments dels teixits, i llavors també era posats a fer per observar altres coses i, entre altres coses, mostres de la seva pròpia boca. I va fer aquests dibuixos en els que realment són les primeres il·lustracions de microorganismes que es coneixen. I, naturalment, això és molt abans que es coneguessin les bactèries i que realment s'haguessin pogut visualitzar d'aquesta manera. A partir d'aquí ja hem desenvolupat microscopis òptics molt més curats, compostos, que es poden veure les bactèries. Cadascuna d'aquestes rodonetes és una bactèria, aquí les veiem totes juntes, no podem veure gaire cosa, veiem un, un puntet de color, val? i després ja hem evolucionat amb microscopis electrònics, com aquest d'aquí, que ens permeten ja veure, fixeu-vos en aquesta imatge, realment detalls de l'estructura de, les, de les cèl·lules, de les bactèries. Val? A banda de, eh, dels microscopis, una cosa molt curiosa, quan la gent li parles, tu què dediques no, a la microbiologia? Diuen, uf, tot el dia mirant pel microscopi. La veritat és que tampoc és així, perquè podem treballar amb bactèries cultivar les en medis líquids, que seria cultiu bactèries, o inclús els podem veure macroscòpicament, això es veu directament, perquè les podem fer créixer sobre medis en els les bactèries quedin immobilitzades i es van com acumulant. Les bactèries divideixen i es van acumulant aquí i aquí es forma aquesta muntanyeta que n'hi ha una colònia i que pot tenir tranquil·lament mil milions de bactèries, de cèl·lules bacterianes. Per tant, són com que en són moltes, ho podem veure. Les bactèries tenen eh, la característica de ser molt petites, L'altre ha de ser dolentes, que és el que la majoria de gent pensa, que és el que penso canviar potser una mica. I l'altre és que tenen una estructura celular diferent. Uh, sense entrar en de perquè penso que potser no és l'objectiu de la xerrada, aquest seria l'aspecte que tindria una cèl·lula del nostre cos, per exemple, en el que el material genètic, que és el més important, potser està aquí i està embolcallat i separat de la resta per una membrana. Uh, I a banda podeu veure que té aquí moltes coses, té molts orgànols que tenen moltes funcions diferents. Les cèl·lules bacterianes són cèl·lules procariotes, és a dir, no tenen el material genètic, no està separat de la resta de la cèl·lula, de la resta del citoplasma, està tot aquí al mig, no té cap d'aquests orgànols, i és una cosa bastant més simple. Simple potser en quant a estructura, no en quant a funcionament, segurament. Si eh, dividim tots els organismes de, que hi han, que hi ha al planeta o que hi ha hagut aquest arbre de la vida que divideix els organismes en funció de la seva, de la seva evolució, tenim aquest arbre amb, tres, amb aquestes tres grans branques que són el que anomenem tres dominis, que serien els dominis bactèria, arquea i eucària. El domini eucària serien aquestes cèl·lules eucariotes com les nostres, les nostres, les, plantes, les plantes, els dels animals, els dels bolets, les, els dels fongs, les de qualsevol cosa. I procariotes serien cèl·lules d'aquest tipus. Val? En realitat són dos dominis evolutius diferents, però quan parlem de bactèries de manera general, ens referim a aquest tipus de cèl·lules que són procariotes. Per tant, tenen una mida diferent i també tenen una estructura celular diferent a les cèl·lules eucariotes. Quines són les característiques que jo voldria destacar de les bactèries i de les que aniré parlant? La primera és que són l'origen de totes les formes de vida que hi ha al planeta. És a dir, són l'origen primigeni de la vida al planeta. Tenen la diversitat més elevada que les plantes i els animals filogenèticament parlant i sobretot metabòlicament parlant. Són extremadament abundants, no els veiem, són molt petits, però n'hi ha moltíssims. Es troben pràcticament a qualsevol lloc, és a dir, a llocs, als llocs més inhòspits on és, és impossible que hi hagi una forma de vida, allà hi ha bactèries. És a dir, quan quan les, les, els programes científics busquen bactèries a, a, als medis exteriors o a altres planetes, no estan buscant animals o plantes, estan buscant vida bàsicament microbiana. Són essencials, veurem, són essencials per que els elements eh, recircularitzin en el planeta, és a dir, passin de formes orgàniques a inorgàniques i es vagin reciclant, és a dir, són els autèntics recicladors dels elements eh, de la matèria orgànica, sobretot. Tenen relacions simbiòntiques amb altres organismes que són essencials per aquí, faturar, són essencials justament per a aquests altres organismes, com veurem, per exemple, el nostre propi cos transformen la superfície de la Terra, estan implicats en el clima i naturalment hi ha alguns que no són, quasi no són, són molt pocs, que són patògens i que causen malalties. Per tant, quan, si algú li preguntéssim al carrer eh, què en saps de les bactèries o dels bacteris, diria que són coses petites, no? microbis, no? que són dolents perquè causen malalties. Aquest és potser l'aspecte més conegut, però potser el, el més important per nosaltres, perquè ens afecta, però no potser el més important a nivell global del paper de les bacteris. Però, per tant, començaré potser per aquest, per aquest punt de les malalties. Hi ha moltes bacteris patògenes, hi ha moltes malalties causades per bacteris que n'hi patògenes però causen malalties, malalties infeccioses. És cert que no totes les malalties infeccioses estan causades per bacteris, hi ha malalties infeccioses causades per virus, causades per fongs, jo em centré en bacteris que causen malalties. I aquí n'hi ha algunes de potser més conegudes. La salmonelosi, que pot ser des d'una gastroenteritis fins a una malaltia realment complicada, una infecció sistèmica complicada eh, que es diu febre tifoidea, el tètanus, el còlera, causat per aquesta bactèria, amb aquesta forma així una mica corbada, que està en una malaltia transmesa per aigua, relacionada sobretot, la sentireu parlar quan es relaciona amb, amb catàstrofes naturals que impliquen problemes d'higienització d'aigua i de salubritat, Meningitis bacteriana, n'hi ha d'altres tipus. Us he anat posant fotografies de, dels tipus de bactèries que causen aquestes malalties. Tot això són fotografies a microscopia electrònica, excepte aquesta, que és microscopia òptica. La tuberculosi, una malaltia que semblava fa forces anys que estava bastant erradicada i que realment és una de les infeccions reemergents que subim actualment. A la sífilis, la gonorrea... La, quim, la campilobacteriosi, que és una uh, malaltia que causa diarrees, que afecta sobretot a nens petits i que ha desbancat la salmonelosi com a primera causa a nivell, sobretot, de països desenvolupats de, de malalties gastrointestinals no? i que es transmet sobretot per la carn de pollastre, pollastre mal, mal cuinat. Per tant, sí que és cert que hi ha bacteries patògenes, com també és cert que algunes d'aquestes malalties han estat, d'alguna manera, uh, importants en el desenvolupament o, o o en les circumstàncies de, de la humanitat. No? I d'aquestes volia destacar-ne un parell. Una és la, la les epidèmies de pesta negra, eh? la gran epidèmia de pesta negra del segle XIV que va aconseguir erradicar entre el 30, es calcula entre el 30 i el 60% de la població a nivell europeu. Per tant, amb una caiguda demogràfica importantíssima a nivell d'Europa de, i amb les conseqüències que això va tenir. Malaltia que no està erradicada. Eh? Fa relativament poc, a finals de l'any passat, va aparèixer un brot de pesta bubònica, que és el mateix, la pesta bubònica i la pesta negra, quan s'anomena si bubònica es fa referència a que aquesta malaltia causa l'aparició de, de bubons, una mena de bonys als llocs on hi, ha, on hi ha ganglis linfàtics, a les aixelles, a les angonals, i per això se'n diu bubònica, o negra, perquè causa eh, hemorràgies subcutànies que creen taques negres a la pell, llavors per això se'n diu negra. Doncs a finals de l'any passat es va detectar un, un brot de pesta negra a Madagascar, en el que realment a finals de novembre hi havia ja 40 morts i més de 100 casos enregistrats de pesta. I l'altre potser era per posar un exemple d'una malaltia o d'un bacteri patogen que va tenir una, un, elevat, un elevat impacte eh, de divulgació. Aquí hi ha un error, disculpeu-me, és el 2001, no el 2011. Eh? I això fa referència a, a l'autorització de bacteris com a, com a eina en bioterrorisme. És a dir, Segur que tots vau sentir parlar dels famosos sobres que anaven plens de pols blanca i que es van enviar a determinats... Van haver-hi uns 20 i escaig infectats als Estats Units i 5 morts causades per aquesta bactèria que causa aquesta malaltia que els medis de divulgació se'n va dir àntrax. Això va ser després de, dels atemptats a les Torres Bessones. La pols blanca que hi havia en aquests sobres no eren bactèries, sinó que eren espores. Hi ha algunes bactèries que formen espores que són formes de resistència, d'extrema resistència, són resistents a dessecació, a elevades temperatures, a radiacions solars. Però el que feia referència a això de l'àntrax era per, bueno, perquè realment va tenir un, elevat impacte divulgatiu, un elevat impacte a nivell mundial, amb el fet de poder utilitzar una, un, unes eines biològiques en bioterrorisme. Val? I ho he així perquè naturalment va aparèixer com a àntrax. Aquesta malaltia està causada per una la bactèria que es diu Bacillus anthracis, i la malaltia es diu àntrax en anglès però en català aquesta malaltia es diu carboncle i en castellà es diu carbunco. Per tant, correctament dit, no, la, el que nosaltres anomenem àntrax és una malaltia que no té a veure amb aquesta que feia referència als medis de comunicació. És una malaltia, repeteixo, causada per una bactèria que forma espores, aquestes formes de resistència. Per tant, aquestes espores són resistents a tots. Pots posar espores aquestes en un sobre i enviar-les i poden estar anys, desenes d'anys, centenes d'anys sense cap mena d'activitat i quan la bactèria, quan aquella pores estigui en bones condicions ambientals, tornar, tornar a créixer. Pot causar diferents tipus de malaltia. Una és una malaltia, l'àmptrex, que es diu carbuncle cutànic, que és una infecció a nivell de la pell i causa unes lesions. I era una malaltia molt habitual en les persones que tractaven amb bestiar, perquè s'esmetia pel bestiar. I l'altra és la més perillosa, que és l'àmptrex o el carbuncle respiratori, que és quan s'inala aquesta bactèria i causa una infecció a nivell pulmonar. Això és el que s'esperava que passés, quan les persones volien aquests sobres i inhalessin aquestes espores i, per tant, caiguessin eh, malalts de, de, de carbonca i tinguessin aquesta infecció. Per tant, hi ha malalties, aquestes són un parell d'exemples, bacterianes que realment han, han marcat la història de la humanitat de diferents maneres, val? sigui per una caiguda demogràfica o sigui per realment un problema de bioterrorisme. I el fet que els bacteris causin malalties també està en l'origen de la microbiologia. Val? Naturalment, eh, s'ha estudiat molt les bacteris, des de molts diferents punts de vista, però el primer punt de vista que s'ha estudiat és que ens afecten, no? ens, ens, ens causen malalties, ens perjudiquen, i això és el que, de manera, va, va iniciar el que s'ha anomenat al llarg dels anys la, la primera edat o època d'or de la microbiologia, en quant al descobriment dels microbis, bàsicament aquests són els que es consideren els dos pares de la microbiologia, eh? Louis Pasteur i Robert Koch, són coetanis de finals del segle XIX, començaments del XX. Eh? Pasteur és molt important en la microbiologia perquè és eh, l'investigador que realment va aconseguir refutar algo cosa que es pensava que, que, era, eh, que era el que passava, no? que era el que se'n deia la teoria de la generació espontània, és a dir, que la vida sorgia del no-res, que no hi havia alguna cosa que fos l'origen d'un altre, val? que si tu tenies un tros de carn i sortien cucs era perquè aquells cucs apareixien del no-res, no perquè potser havia vingut una mosca, s'havia posat allà a sobre i havia deixat un, qualsevol cosa. Val? Per tant... Pasteur va refutar aquesta teoria, va demostrar que la vida no apareixia del no-re, que la vida provenia de vida, i a part d'això va fer altres estudis, va estar implicat en eh, qüestions de vacunes de la ràbia, etc., i molts estudis sobre el metabolisme de les bactèries, i l'altre cap dalt és Robert Koch, que va ser qui va realment determinar la, la teologia de les malalties infeccioses, és a dir, l'origen i la relació directa causa-efecte, és a dir, aquesta malaltia està causada per aquesta bactèria. Curiosament ho va demostrar amb la bacteri que causa el carbón, clar, anthracis, tot i que és molt més conegut pel bacil de Koch, per la bactèria que causa la tuberculosi. I és més, buscant, intentant buscar una vacuna per la tuberculosi, va desenvolupar la prova que a tothom li han fet de la tuberculina, amb la que es punxa la pell per determinar si has tingut relació amb aquesta bactèria. Clar, a partir d'aquí, durant, durant aquesta, aquesta etapa de finals del segle XIX, començaments del XX, les coses van anar molt de pressa, es van descobrir moltes relacions entre bactèries i malalties, etc. I inclús l'any 28 Fleming va descobrir la penicilina, el primer antibiòtic. Clar? Que això va tenir una importància cap dalt, amb unes publicitats ja absolutament eh, exitoses, ja tenim la solució als problemes, ja no només la penicilina sinó altres, altres antibiòtics que, que s'han anat descobrint. És a dir, era la solució a, a les ferides de guerra de la Segona Guerra Mundial, això són cartells de la Segona Guerra Mundial, això també és dels anys 40, és a dir, la penicilina era màgica i per tant ho solucionava tot la penicilina i altres antibiòtics que hem anat trobant. Però en realitat què són els antibiòtics? Els antibiòtics són substàncies, molècules sintetitzades per organismes vius, que poden ser fongs, la penicilina justament no és un antibiòtic sintetitzat per una bactèria, el sintetitza un fong, un fong que es diu penicillium, que és del mateix tipus que el, que, el, que el fong aquest de color verd que hi ha al formatge rocafort, allò és un penicillium també, o per bactèries, bactèries que estan al sol, bactèries que estan al terra, que es podem trobar a qualsevol ambient, que tenen la capacitat justament d'això, de sintetitzar una, una substància que fa que altres bactèries no puguin créixer i es morin. Tot això d'aquí blanquinós seria un creixement bacterià i justament al voltant d'aquestes colònies el que veiem que aquí no poden créixer. Perquè d'alguna manera aquesta bactèria sintetitza i porta al medi extern una molècula que fa que aquesta altra no pugui créixer. Per tant, és la píldora màgica. I això va portar, bueno, es van descobrir moltes bactèries, hi ha molts antibiòtics, des de fongs, bactèries com aquestes, són bactèries del sol, va? i va conduir a que inclús als anys 60, el que seria l'equivalent al ministre de Sanitat dels Estats Units, diguem, no, ja s'ha acabat el rotllo de les malalties infeccioses, no? anem a dedicar-nos a altres coses, anem a dedicar-nos a malalties coronàries, que és el que ara potser tenim problemes, perquè això ja ho hem solucionat. Ja tenim la solució. Els antibiòtics són la solució al nostre problema. Però es va anticipar, potser, aquesta afirmació. Realment, les malalties infeccioses han disminuït moltíssim en importància. Això seria un quadre, una gràfica de causa de mort a l'any 1900 i aquesta és del 2008. Les barres de color verd serien malalties infeccioses, les de vermell i les de color verd serien altres malalties, accidents, càncer, basaments cerebrals, malalties del cor. Realment això ha fet un canvi, és a dir, les malalties infeccioses han passat a un terme molt, molt més baix que les morts causades sobretot per malalties coronàries. No? Clar, però això són, això són gràfiques dels Estats Units. Què passa si anem a veure altres coses? Doncs si mirem, per exemple, causes de mortalitat infantil a Àfrica, i això són dades de l'any 2000, doncs podem veure que les infeccions respiratòries, la diarrea, sarampió, que és vírica i altres causes és, segueixen sent causes molt importants de mort. I si mirem a nivell mundial, sempre tenim aquesta, aquest percentatge de que sempre acabem dient que el 25, més o menys el 25% de les morts a nivell mundial estan causades per malalties infeccioses. Val a va dir que aquestes infeccioses també engloben malalties causades per virus, va? el VIH, l'Ebola, totes aquestes coses. Bueno, l'Ebola són relativament poques morts, va? però també és cert que altres malalties uh, malalties altres morts que estan englobades com a càncer també tenen un origen amb una infecció bacteriana. Va? Per tant, no és correcte dir que hem acabat amb les malalties infeccioses i, per tant, no és correcte pensar que amb els antibiòtics ho tenim tot solucionat. Per què? Doncs perquè tantes coses ens hem... Potser ens hem, no sé en potser ens hem, ens hem passat amb l'administració dels antibiòtics, hem fet un mal ús dels antibiòtics i, per tant, l'utilització d'antibiòtics de manera massiva, indiscriminada i incorrecta, el que ha fet ha sigut propiciar que les bactèries hagin adquirit resistències. I per tant, una bactèria que a l'època dels anys 40, no? una gonorrea podia ser curada amb penicilina, doncs ara potser la bactèria que causa la gonorrea al pacient que vagi a l'hospital, la penicilina no li fa res. És més, la penicilina poques coses fa, pràcticament ni s'utilitza. És a dir, a part dels antibiòtics naturals, n'hem desenvolupat de sintètics, però cada vegada ens trobem que les bactèries van adquirir resistències. Les bactèries es multipliquen d'una manera molt simple no, no tenen barreges de material i d'informació. Una bactèria creix, té veritat, i en tens dues. I dues, quatre i així. Però tenen una extrema capacitat de transferir se informació. Per tant, una bactèria que és resistent a un antibiòtic té molta capacitat de transferir aquesta resistència a altres bactèries. Si utilitzem malament els antibiòtics, estem afavorint que aquestes bactèries vagin disseminant aquesta resistència, perquè les que quedaran seran les resistents. Per tant, això ha conduït a, això, a trobar bactèries resistents a malalties resistents a molts antibiòtics, potser algú ha de parlar d'aquests d'aquests superbacs, d'aquests superbactèries que poden, poden amb tot, que qualsevol cosa no els hi fa absolutament res i realment és, realment és un problema greu. És un problema greu perquè hi ha pocs antibiòtics realment que puguin ser efici eficients, eh, en segons quines malalties, en segons quines malalties. És a dir, la majoria de nosaltres tenim si una infecció, anem a la farmàcia o anem al metge, naturalment, ens acceptarà amoxicilina, i no tenen cap problema, però hi ha determinades infeccions que comencen a tenir realment, realment problemes per tractar-los. Hi ha alguns antibiòtics que tenim reservats d'ús hospitalari just per això, no? perquè han aconseguit moltes resistències. On està la solució a aquestes resistències? La primera solució és la prevenció de l'utilització dels antibiòtics. Els antibiòtics, i aprofito per fer la cunya farmacèutica, són d'utilitat contra infeccions bacterianes. És a dir, un antibiòtic no té cap mena d'ús en un encostipat víric, en una grip o en qualsevol malaltia vírica. Això no vol dir, això no vol dir jo no sóc metge, per tant no, no puc prescriure ni dir res, això no vol dir que si tens una grip puguis acabar tenint una, una infecció perquè tens una baixada de defenses i un problema, però inicialment la grip és una malaltia vírica i per tant no té tractament amb antibiòtics. Va? La solució està en buscar nous antibiòtics o en desenvolupar-la de nous que permetin eliminar aquestes bactèries i naturalment restringir la seva autorització. Va? I justament la, la solució està en les pròpies bactèries, i això ho he posat perquè tinguéssim una mica d'idea. Això són notícies del 2012 i això és de la setmana passada. És a dir, el 2012 es va trobar una bactèria que produïa un antibiòtic que es veia que podia tenir eficiència contra la tuberculosi, amb el bacil de coc. La tuberculosi és un problema greu perquè el tractament contra la tuberculosi és un tractament molt llarg que les persones han de fer de manera molt sistemàtica i molta gent deixa de fer-lo. I al deixar de fer-lo, la resistència s'incrementa i, per tant, realment és un, és un problema greu de resistències. Una bactèria era la que, la, de la que s'ha trobat un antibiòtic que podia ser útil. I, repeteixo, la setmana passada es va descriure a una revista de, de l'abat impacte científic el descobriment d'una un, nova molècula que, a més, era, és molt eficient contra d'aquestes bactèries que justament són eh, resistents a molts antibiòtics. Per tant, la solució al problema que d'alguna manera nosaltres ens hem creat també està a les pròpies bactèries i són les que ens donen aquesta, aquesta eina. Val? Deixant de banda malalties i, i antibiòtics i solucions, anem una mica quins són els aspectes positius de les bactèries, no? que és el que jo més vull, més vull potser enfatitzar. Doncs són l'origen de totes les formes de vida. En, aquest, en, aquesta, en aquesta gràfica, per la veieu, val? Uh, Només clarificar-vos que, que està en anglès, com que està en anglès, el que els anglesos anomenen bilions d'any són milers de milions d'any. Quan nosaltres diem bilions són milions de milions, i llavors aquí hi ha una mica de confusió. Però bé, l'origen del planeta es data aproximadament en 4.600 milions d'anys, seria per aquí, per tant, seria com un cercle, i fes que la vida, la vida celular, la vida biòtica, com la coneixem, o com la coneixem ara, o no, quan va iniciar-se, va aparèixer doncs, al cap de, de poc, fa 4 milions d'anys. Fixeu-vos que durant tot aquest temps, fins a aproximadament uns 800 milions d'anys, la vida del planeta era exclusivament microbiana. Microbiana en el sentit de microorganismes. Repeteixo que no només bactèries, sinó altres eucariotes d'aquests molt petits. Però fixeu-vos que l'origen de la vida és procariota, que les primeres cèl·lules que van venir al planeta eren procariotes, que aquests procariotes van ser els que van permetre l'acumulació d'oxigen a l'atmosfera, és a dir, l'atmosfera primogènia no era, no tenia oxigen, era una atmosfera absolutament eh, reductora, plena de compostos de sofre, metà, hidrogen, val? molt poc, molt predisposada eh, val? A, a, tenir, a tenir cèl·lules, era totalment anoxigènica, sense oxigen. Les bactèries van ser les que van començar a, eh, produir oxigen i acumular-se a l'atmosfera per poder crear aquesta capa d'ozó, que és la que ens, la que ens protegeix de les radiacions ultraviolades del Sol. Eh? Perquè hi ha bactèries fotosintètiques, és a dir, la fotosíntesi no la fan només les plantes, hi ha bactèries fotosintètiques, algunes alliberen oxigen en aquesta fotosíntesi com les plantes, altres no. I fixeu-vos que realment els, els eucariotes no apareixen fins pràcticament 2.000 milions d'anys després. I és més, es creu que alguns d'aquests òrganos, es creu o no, les teories estan cada vegada més amostrades, que alguns d'aquests òrganos de les cèl·lules eucariotes que veieu a les primeres imatges, totes aquelles coses que hi ha dintre de les cèl·lules eucariotes, són realment bactèries, deriven de bactèries que van, d'alguna manera, parasitar una cèl·lula i han quedat allà formant les seves funcions, hem desenvolupat d'aquesta manera. Per tant, la vida original és procariota, els procariotes són els responsables de la formació d'oxigen al planeta i, per tant, de la creació de l'atmosfera que coneixem avui en dia i el percentatge de vida és eh, majoritàriament, repeteixo, eh, microbià. Si aquesta, si aquesta rodona us la poso en un, en un timing de 24 hores, imaginant que aquests des dels 4.600 milions d'anys fins ara, en lloc d'això han passat 24 hores, doncs fixeu-vos que el gènere homo, no nosaltres, no, el gènere homo apareix a l'últim segon, i Homo sapiens ja apareix quan queden ja 4 mil·lèsimes de segon perquè s'acaben les 24 hores. Per tant, és a dir, estem allò, en una, en una escala geològica, estem allò al final de tot. Eh? És a dir, durant molt més temps, és a dir, la vida ha estat microbiana i els microbiòlegs ens agrada dir que el planeta és un paleta microbià. Eh? Clar, normalment cadascú es compra cap casa seva i a nosaltres ens agrada dir això, però realment som, representem allò, l'última mil·lèsima de segon, els últims en arribar, realment, eh? al planeta, són extremadament diversos. Clar, si jo dic això i us poso aquestes fotografies, que són molt maques, no són reals, són microscopia electrònica, estan colorejades, naturalment, això no es veu així. O aquesta fotografia en la que hi ha colònies de diferents bactèries, diguem-ne si sí, són diversos, uns són rodons, altres són allargats, altres fan aquestes formes, però clar, jo us deia, són molt més diversos que els animals i que les plantes, I em doncs jo no ho veig tant. Clar, potser no són diversos a nivell morfològic, però són extremadament diversos a nivell metabòlic. Per tant, els les bactèries tenen capacitats metabòliques absolutament variades, poden fer de tot amb una variabilitat molt més elevada que les plantes. Vale? És a dir, poden fer el mateix que fan les plantes, alguns. és a dir, fer fotosíntesi i agafar aquest, aquest carbònic a l'atmosfera i transformar-lo en matèria orgànica, que és el que fan les plantes. Hi ha moltes bactèries que són productores de matèria orgànica perquè utilitzen energia de la llum, perquè utilitzen energia química. Tenen fonts d'energia química, orgànica, inorgànica, fonts de carboni, com les plantes, el CO2, fonts orgàniques, n'hi ha que creixen en presència d'oxigen, n'hi ha que creixen en absència d'oxigen, n'hi ha que poden fer qualsevol de les dues coses, és a dir, tenen una variació importantíssima. Hi ha moltes bactèries implicades en la, en la síntesi de, de molècules orgàniques, eh, perquè tenen aquesta capacitat. I realment hi ha bactèries que poden créixer utilitzant el diòxid de carboni que hi ha a l'atmosfera, hi ha alguna molècula de sofre reduïda que hi hagi per allà. O sigui, realment, jo crec que és bàsic que realment hi ha bacteris que poden treure l'energia de sota les pedres. Amb molt poca cosa poden créixer. Per tant, són importantíssims en, el, en la... en, en, parlant, en el metabolisme global del planeta. També, eh, una altra cosa que hem d'anar a dir és que pràcticament no hi ha cap substància coneguda a la que no poguéssim trobar una bactèria que tingui capacitat de degradar-la. I, per tant, tenim un metabolisme actiu sobre aquella molècula, són els organismes més abundants del planeta. Clar, són molt abundants però no els veiem. Creiem que són molt petits, però es calcula, això són estimacions, naturalment, jo crec que aquestes estimacions estan a la baixa. Avui ho discutia també amb una companya sobre... L'altre dia van fer un reportatge inclús sobre l'operació, bueno, aquest programa amb l'espina de, de, la recerca de vida als, als, planetes i amb els números que em donaven de bactèries, als oceans em sortien bastants més que aquests. Però vaja, els calcos, aquests calcos són de fa relativament forces anys, es calcula que hi ha de l'ordre de 10 a la 30 procariotes, cèl·lules procariotes. 10 a la 30 vol dir, bueno, 5 per 10 a la 30 vol dir que agafem un 5 i li col·loquem 30 zeros al darrere. Per tant, és un nombre elevadíssim. És a dir, és un nombre que et constitueix una biomassa equivalent a... La, pràcticament, en biomassa serien la meitat de les plantes i els animals, en carboni orgànic. Fixeu-vos la quantitat de, de massa és a dir, són uns 400 petagrams, val? que el petagram ja és més que el quilogram i que la tonelada són 10 o 12 grams. Per tant, és una via massa molt important. I estan a tot arreu. que en aquesta taula hi ha eh, cèl·lules eh, procariotes en habitats aquàtics, estan a l'aigua, al sol, a l'aire, estan a tot arreu. Que és una altra de les coses que us comentava. Es troben a tot arreu. No només a tot arreu, sinó que aquells, aquells hàbitats que creiem que són totalment inhòspits per la vida, hi trobem bactèries. Ah, trobem bactèries a les salines. Això és una foto de les salines d'Eivissa. És a dir, les salines és un lloc on hi ha una concentració de salts molt elevada i allà pràcticament no pot, no pot viure res. És més, nosaltres utilitzem la sal com a conservant. Salar un aliment és un conservant perquè evita que hi creixi res. Però en canvi a les salines podem trobar bactèries. I és més, aquest color vermellós que tenen les salines es deu a la presència d'unes bactèries que tenen uns pigments de la seva superfície per protegir-se de la radiació solar, justament. Podem trobar bactèries als gases de Yellowstone, a temperatures, bactèries que estan eh, ja no només adaptades, sinó que requereixen temperatures elevadíssimes per créixer, 60, 70, 80, 100 graus, i estan tan tranquil·lament creixent. Igualment, a l'altra banda, del gel, és a dir, bactèries que estan adaptades i creixen perfectament a 0 graus, a 2 graus sota 0, a 4 graus, val? podem trobar bactèries del gel a llocs on el pH és extremadament àcid. Això és una fotografia del riu Tinto, que té aquest color. És un, una aigua que té un pH molt, molt, molt àcid, on pràcticament no hi creix absolutament res, i aquestes bactèries que creixen aquí són les que donen aquest color vermell perquè produeixen òxids de ferro. Els ambients submarins, a les fumaroles submarines, on hi ha aquestes emissions de, de, de compostos de sofre, per tant, poden créixer a tot arreu. Poden créixer, les podem trobar al sol, a l'aire, naturalment, a, a superfícies, a, ja no només a, a, a nivell de superfície terrestre, sinó en alçada, a 10 quilòmetres, a 15 quilòmetres, a, a tot arreu. Hi ha molts llocs on es pensa que no hi ha absolutament res. El mar mort, es diu mort perquè no hi ha vida, doncs hi ha bactèries, i moltes bactèries. Hi ha milions de bactèries per mililitre. Per mililitre. Hi ha, bueno, hi ha molts milions de bactèries per mililitre. I, per tant, i a l'aigua de mar hi ha moltíssimes bactèries. A l'aigua de mar ja no ens banyem, tan tranquil·lament, doncs tan tranquil·lament això, bilions de bactèries en, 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 aquell, en aquell poc d'aigua que ens banyem, no? que naturalment no ens fan res, per tant, aquesta és de, de les bones. I es multipliquen molt de pressa, i això el que volia era demostrar-vos la rapidesa a la, que, a la, que, es pot dividir una bactèria quan es multiplica d'aquesta manera. És a dir, una bactèria, les bactèries es multipliquen dividint-se dos en dos. Eh? Una bactèria creix, s'allarga, s'allarga i es divideix per la meitat, i després aquesta s'allarga i es divideix per la meitat. Aquest exemple no està buscat expressament, és l'exemple d'una lactèria que creix molt de pressa, que utilitzem al laboratori, que és molt coneguda i que és Escherichia coli. Aquesta lactèria en condicions òptimes es multiplica cada 20 minuts, és a dir, cada 20 minuts allà on hi havia una n'hi ha dues, i al cap de 20 minuts on hi havia dues, on hi havia una ja n'hi ha... 4, i 4, 8, 16, 32, és a dir, és totalment exponencial i és molt de pressa. Això ho en condicions òptimes, al laboratori, quan té tot l'aliment que li fa falta, la temperatura adequada, etc. Clar, si pensem que aquesta bacteria es multiplica d'aquesta manera i fem uns petits càlculs, que no faré, eh, podem arribar a la conclusió de que en dos dies, multiplicant-se d'aquesta manera, la biomassa que crearia aquesta bactèria seria equivalent a 3.500 vegades la massa de la Terra. que diem? Home, doncs els hauríem de veure. Quin és, quin és la, quin és la, quin és la quinta de la qüestió? Doncs que no es multipliquen d'aquesta manera a la natura. Això es multipliquen així, al laboratori, en condicions molt adequades, i arriba un punt en què quan hi ha tantes ja no poden créixer més. Quan se'ls acaben menjar, se'ls acaben menjar. Però si no tinguessin límit, això seria el que passaria. Va, per tant, realment, aquesta capacitat de multiplicar-se tan de pressa de ser petits de ser fàcilment manipulables també fa que els puguem utilitzar en el nostre interès, eh, que és el que, el que explicaré al final. Són imprescindibles pels cicles dels elements, eh, pel que anem cicles eh, geobiològics, dels elements, sobretot els elements que formen la matèria orgànica, carboni, oxigen, nitrogen, hidrogen, eh, fòsfor, sofre. Eh, I aquí he posat l'exemple del nitrogen per eh, fer esment d'una altra cosa. Fixeu-vos en, en aquest cicle del nitrogen, nitrogen atmosfèric, val, formes de nitrogen assimilables pels organismes vius, tots aquests passos estan mediats per bactèries, per bactèries que transformen des de formes reduïdes a formes oxidades, des de nitrogen atmosfèric a nitrogen que poden utilitzar les plantes. I això és molt important en el cas del nitrogen, que és el que volia enfatitzar per, un, per una qüestió. La font, el nitrogen és imprescindible per la matèria viva, perquè és el que forma les proteïnes, està formant part de les proteïnes. La font més important i abundant de nitrogen està a l'atmosfera, i és el nitrogen gas, el nitrogen que hi ha és més, més abundant incluso, que que l'oxigen a l'atmosfera, és el de l'aire. Però aquest nitrogen no pot utilitzar ningú. Les plantes no poden utilitzar aquest nitrogen, els animals tampoc. Els únics organismes que poden transformar aquest nitrogen que està a l'aire en nitrogen en una forma, per exemple, que puguin utilitzar les, les, plantes, són alguns procariotes. Per tant, són essencials en aquest, en aquest, en aquest, en aquest pas. Estan, hi ha alguns càlculs, potser una mica una mica catastròfics que diuen que si les bactèries deixessin de fixar nitrogen, deixessin de passar aquest nitrogen de l'atmosfera a formes biològiques, diguéssim, la vida del planeta aniria més enllà d'unes setmanes, perquè els, els cicles es col·lapsen. És a dir, si un d'aquests passos es col·lapsa, el cicle es col·lapsa i aquests elements no es reciclen. És a dir, les bactèries són els, els autèntics recicladors dels elements de, dels elements del planeta, les que hi ha a Terra, les que hi ha als, als fons oceànics, etc. En el cas de les bactèries que fixen nitrogen, són a més molt importants perquè algunes d'aquestes bactèries ho fan eh, amb simbiosi amb un altre organisme, que és una altre de les característiques que es comentava dels bacteris. I és amb, la, el, amb algunes plantes amb lleguminoses, amb els pèsols o les mongetes, i el que fan és, eh, es formen, si arrenqueu alguna d'aquestes plantes, podeu veure fàcilment que a les arrels hi ha aquesta mena de, de rodons, aquests bonys, que en diem nòduls, que estan plens de bactèries. Llavors s'estableix una relació entre la planta i la bactèria. La, la bactèria agafa el nitrogen de l'aire, el transforma en nitrogen que la planta pot utilitzar, i mentre a canvi la bactèria està aquí, perfecta i la planta li subministra aliment. Per tant, és una relació simbiòntica que ens és molt útil perquè els conreus on hi hagin aquestes plantes, potser ens podem estalviar molts adops nitrogenats, perquè ja, ja, ja hi ha el sistema natural que ho faci. Hi ha moltes altres bacteris que fixen nitrogen, que no són aquestes, però és molt important. Va? És un procés que només fan alguns, alguns procariotes. Va? Una altra relació... No sé vaig de temps. Ui, vaig molt curta. Una altra relació seria la dels remugants. Va? Però vaig, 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 vaig molt curta de temps i me la passaré. I l'altra que volia eh, explicar-vos és la, la nostra relació amb les bactèries. És a dir, el nostre propi ecosistema microbià. Si contéssim una a una les cèl·lules del nostre cos i separéssim les nostres, les bactèries, les nostres bactèries, tindríem que n'hi ha 10 de bactèries per cada una de les nostres. Naturalment, com que són molt petites, no les veiem. Si no, volíem això. Volíem realment una, una macrocolònia bacteriana no? a se i això no ho veiem, però hi ha 10 bactèries per cada cel·lula nostra, però són molt petites. Eh? No? Probablement són molt importants, per això hi ha sortit alguna d'aquestes publicacions que dèiem, o sàpies, no? o bacteries, perquè són bactèries. No? Eh? I són extremadament importants i cada vegada se'ls dona més importància i es veu aquesta importància que tenen. No? Eh? Aquí teniu el, el, mica amb un, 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 un diagrama d'aquest de, de sectors la importància de les cèl·lules bacterianes enfront a les nostres. No? i n'hi ha deu de les seves respecte a cada una de les nostres. Per tant, qui té el control de com funcionen les coses? No? On estan aquestes bactèries i com s'adquireixen? S'adquireixen al naixement, ràpidament. En els primers estadis de vida s'adquireixen les bactèries fins fa, inclús relativament poc, es pensava que els fetos eren estèrils. Estèrils vol dir que no hi ha cap forma de vida, però en realitat no, no és així. I en el moment del naixement ja s'adquireix aquesta població microbiana que ens, ens, ens invaeix i que què són nosaltres on està? Està a totes les, a les superfícies de contacte extern, a la pell, naturalment als llocs on hi ha més humitat, és on hi ha més bactèries, va? les aixelles, angonals, peus, etc. I a tots els, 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 eh, els de contacte exterior, per el, sistema, sistema digestiu, és a dir, des de la boca va? fins a l'intestí, sobretot a la part externa, o sigui, la part dels extrems, la boca, la boca és un autèntic ecosistema bacterià, impressionant, n'hi ha de bones, n'hi ha algunes de dolentes, les que formen la càries i naturalment l'intestí. L'intestí, sobretot el colon, és on hi ha més, més bacteris. I tenen una funció extremadament important. Quines funcions poden tenir? Ens protegeixen enfront a patògens. És a dir, com que ja hi ha les bacteris que estan ocupant un espai, si en ve una de les que ens podia perjudicar, ja no té espai per col·locar-se. Per tant, és una protecció directa contra patògens. Estan directament involucrades en l'estimulació del nostre sistema immunològic. Per tant, ens, per, ens, ens estimula el sistema immunològic i fan que aquest es desenvolupi més ràpidament i respongui millor. Produeixen molècules que tenen activitat antimicrobiana i que són capaces d'inhibir eh, el creixement de bactèries que podrien ser patògenes estan implicades, inclús s'han arribat, arribat a, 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 relacionar, a, a establir una relació, un eix, que en diuen un eix cervell-intestí, inclús una relació a nivell de, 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 neurofisiologia respecte a la, flora, a la microbiota intestinal. Sintetitzen vitamines que nosaltres no podem sintetitzar, vitamina K12, vitamina B, hi ha bactèries que les sintetitzen a l'intestí i nosaltres les utilitzem. Ens ajuden a la digestió, com el cas que us posava de les vaques, que no he explicat, és a dir, ens ajuden a digerir alguns aliments que no podem sintetitzar i són molt importants. I segur que heu sentit darrerament moltíssimes, eh, o moltíssimes notícies relacionant el tipus de bactèries que hi ha a l'intestí, amb malalties, amb inclús amb comportaments, inclús hi ha alguns estudis que relacionen malalties, eh, malalties eh, mentals amb tipus de microbiota intestinal. Per tant, són extremadament importants. Alguns dels exemples doncs ja fa uns quants anys que es va relacionar el tipus de bactèries que hi ha al seu intestí amb l'obesitat. És a dir, eh, cadascú té un tipus de, de microbiota, el, el en aquest conjunt de bactèries que tenim anomenem microbiota, amb microbiota diferent, i hi ha estudis que depèn de quin tipus tinguis, doncs tens més tendència o menys a l'obesitat, perquè pot ser que aquestes bactèries et permetin eh, obtenir més energia a partir del mateix aliment, perquè poden digerir-ne més o poden digerir-ne menys. No? Clar, sempre faig la mateixa broma als alumnes. No? Dic, a mi que me la canvin, no? i m'estalvio règims i dietes, que em posin d'aquestes que no engreixen, no? i serà molt millor. No? Clar, això potser eh, és, és anecdòtic. L'altre és eh, relativament recent i fa referència a una malaltia. És a dir, la malaltia de Crohn és una malaltia intestinal, bàsicament, que bueno, el que causa és una, un dany a l'epitalia intestinal greu, val? No, no té cures, és una malaltia autoimmune, etc. I el que s'ha vist amb, comparant microbiotes de persones sanes, entre cometes, i malalts de Crohn, és que aquests malalts tenen una biodiversitat de bacteris intestinals molt més baixa. És a dir, en tenim moltes de bacteris a l'intestí i són molt diverses, hi ha moltes de diferents. N'hi ha de molts tipus diferents. Doncs els malalts de Crohn tenen una, una, una biodiversitat més baixa i aquesta podria ser l'explicació d'aquesta malaltia. I una altra que, és relativament recent, però que en realitat no ho és tant, és la possibilitat de fer transplantaments fecals, que sona una mica, quan ho explica, sona una mica estrany. Però és fàcil d'entendre, si una persona té una malaltia, en aquest cas s'ha aplicat a infeccions. Hi ha algunes infeccions per una bactèria, que el seu nen ja diu que és Clostridium difficile, és a dir, que ja és difícil de tractar i d'eliminar, i són infeccions que no acaben de curar-se. Doncs s'ha trobat i s'ha fet i s'ha aplicat. En realitat, s'ha de fer això, és a dir, si eh, la microbiota intestinal em protegeix dels patògens, doncs agafo la d'una persona sana que l'està protegint, em trec la meva, em poso la d'aquella persona no? i jo em puc curar. I realment ha funcionat. Eh, a partir dels anys... El que en primer van fer els anys 50, els 60, es van fer alguns tractaments fecals i es va aconseguir eliminar aquest patògen de persones que tenen una infecció absolutament recurrent que hi havia maneres de traslladar a sobre. Cal? En realitat això ens sembla una mica estrany, no? i no sona raro, però... Eh, ja està reportat ja no sé quin segle, el segle IV o el segle V, ja, que la Xina ja s'havia descrit no, d'utilitzar per tractar segons quines infeccions una cosa que deien sopa groga, que estava feta amb femtes de criatura petita, de bebè. O a la Segona Guerra Mundial s'havia parlat de eh, gent que per tractar segons quines malalties no, doncs consumia femtes de camell al desert. Gent, en realitat no és tan estrany, sona estrany, no? i una mica esgarrifós, però Uh, i realment s'ha autoritzat, sobretot interpreteixo, en aquesta, en aquesta sí, malaltia. En quina llei? Has dit a la Segona sí. Guerra Mundial, als sí. Estats de, de Camel i a Xina... Eren de nen, eren de de sopa... que era... sí. una gent de nen sopa... Sí, feien com una mena de sopa i allò consumit, doncs, anava... No sí, sí, sí. És a dir, es tracta de... Eh, tots els que parlar dels probiòtics, en parlarem després una miqueta, i de, de l'efecte beneficiós sobre la nostra, el nostre organisme. D'acord? També tenen influència, per acabar de posar-ho tot, sobre la geosfera i el clima, és a dir, algunes, algunes coves s'han format al llarg de molt, molt temps perquè el metabolisme bacterià, el que ha fet, ha sigut crear una solubilització de les roques i, per tant, especialment el, el canvi de carbonat càlcic a sulfat càlcic, que és molt més soluble amb l'aigua, per tant, amb l'aigua s'han format aquestes coves. Hi ha bacteris als núvols, hi ha bacteris que s'han trobat a 10-15 km d'altitud als núvols i s'ha descrit que poden ser la nucleació de l'aigua o de cristalls de gel i, per tant, està implicada exactament en la pluja i en la formació de la neu. Aquestes bacteries que hi ha aquí. Hi ha algunes bactèries que s'ha vist que tenen una estructura per fora que té la capacitat de cristal·litzar aigua sobre el seu i, per tant, formar els cristalls de gel. Per tant, són, com veieu, són estupendes i fan de tot i a tot arreu. Però, a més a més, també els utilitzem. És a dir, no només ens són molt útils a nivell del planeta, ens perjudiquen algunes, però també els podem utilitzar. Uh, quan parlem de bacteris i indústria alimentària, hi ha dos aspectes. Un és els aliments produïts per bacteris que ens interessen i altres són el perjudici de les bacteris per causar els aliments, sigui perquè el fa malbé, sigui per intoxicació alimentària, salmonelosi, i aquestes coses. Per tant, Coneixer les bactèries també és molt important per saber com hem de tractar aquests productes perquè no es contaminin. Tots eh, coneixeu metodologies com salar els aliments, secar-los, és a dir, acumular sal, treure l'aigua, sense aigua no hi ha possibilitat de fer res, eh, fer malmelades amb una quantitat de sucre tan impressionant que ja no pot créixer res, la mel, que té una quantitat de sucre molt important, per tant, conèixer com creixen les bactèries també ens ajuda a saber com podem protegir els aliments però després de l'altra banda, és a dir, bactèries per produir <coughs> aliments. En aquest cas, molts d'ells són aliments que s'havien produït tota la vida sense necessitat de saber què eren les bactèries el que es feien. ¿verdad? Aliments fermentats. Si feu un llistat del que mengeu al llarg del dia, segur, segur que com a mínim us surt un aliment que és producte de la fermentació bacteriana, de metabolisme bacterià. ¿verdad? Les olives, els iogurts, els productes làctics, les bactèries làctiques que anomenem són molt importants, els formatges, <coughs> basta, tipus, faig embotits, el vinagre. Aquí he posat el vi, no perquè el vi sigui un producte bacterià, el vi és un producte de fermentació, però és per llevats, que són fongs, són un altre tipus d'organismes, però sí que és cert que les bacteris intervenen en processos posteriors que que fan és disminuir la del vi, donar-li un aroma i una textura més bona, etcètera, etcètera. El vi... I inclús en la producció d'elements que són additius i que s'utilitzen en l'alimentació. L'àcid cítric, que el, que el trobareu als, als com E330, és un producte que s'utilitza com antioxidant en els aliments, és un additiu. El glutamat, el glutamat sòdic, que el trobareu com E621, també està produït per bactèries i és el que s'utilitza com a potenciador del gust. dir, hi ha molts aliments aquests preparats que tots tenen aquell, aquell regust que tenen, és el regust del glutamat. Per tant, els utilitzem a nivell indústria alimentària, els utilitzem a nivell d'indústria farmacèutica, la síntesi d'antibiòtics, la síntesi de vitamines, l'utilització de bactèries vives com a probiòtics, és a dir, consum de bactèries. Els probiòtics són organismes vius que ens són beneficiosos pel nostre organisme. Per tant, el que tenim és consumir aquests probiòtics perquè tinguin un efecte beneficiós en el nostre, bàsicament, a nivell intestinal. Però el fet que siguin petites i que creixin de pressa i facin manipulables també fa que els podem utilitzar a nivell biotecnològic. De manera que podem manipular la biotecnologia d'autorització d'organismes vius, sencers o atrossos, per produir productes d'interès. Per tant, nosaltres utilitzem les bactèries com, a, com a aquestes eines i ens han servit per produir coses com la insulina, factors de coagulació humans, factors de creixement, asteroids. A dir, la insulina, que és una, una medicació totalment necessària per a persones diabètiques, doncs es produeix al pàncreas d'animals abans de poder produir insulina en bacteries, que naturalment és molt més fàcil, s'havia d'extraure la insulina del pàncreas de porc, bàsicament. És molt diferent utilitzar o haver d'extraure la insulina del pàncreas d'un porc que pugui fer queixar bacteries en aquests bioreactors que en poden haver-hi milers i milers i milers de litres i les podem manipular per fer allò que nosaltres volem que faci. Per tant, tenen una, un rang molt ampli d'utilitzacions estan implicades i les podem utilitzar en processos de bioremediació, és a dir, en implicacions ambientals, ja deixem estar indústries farmacèutiques i, i, i alimentàries, val? com que les bactèries tenen capacitat, o hi ha bactèries amb capacitat de eh, metabolitzar qualsevol substrat, els derivats del petroli, que són molècules altament recalcitrants, perquè són molècules molt difícils de degradar, doncs hi ha bactèries que les poden degradar. I aquestes bactèries que hi ha aquí tenen capacitat de degradar aquests compostos. I, per tant, té una implicació directa en coses com aquesta, de vessaments de petroli, com podria ser el del Prestige, o el de l'Alexandre Valdés, o qualsevol d'aquests tipus de vessament. També tenen importància en el tractament d'aigües residuals, és a dir, com que poden metabolitzar molts productes, el que ens interessa quan volem depurar una aigua és eliminar tots aquells contaminants. Doncs les bactèries ens ajuden a eliminar aquests contaminants i a obtenir una aigua relativament neta que podem tornar a reutilitzar. Va? Ens poden servir per produir plàstic, bioplàstic, va? plàstic que no sigui derivat de, del petroli és a dir, plàstic que tingui aquest aspecte, hi ha bacteris que tenen capacitat de sintetitzar unes molècules que acumulen en el seu interior amb molta quantitat, que són aquests, aquestes, aquesta mena de bosses, que se diuen uh, polidroxibenzens, i que poden servir per produir plàstic. I per tant, són plàstics molt més biodegradables que els plàstics d'origen del petroli. Podem utilitzar enzims d'aquestes bactèries que ens serveixin, per exemple, doncs, per rentar millor la roba o per donar una textura diferent a un aliment. Proteases, lipases, les proteases són enzims que degraden proteïnes. Les lipases són enzims que degraden greixos. Una taca de greix, hi posem lipasa i es, es millor perquè la degradem millor. I segur que tots heu vist eh, comercialment detergents o això, no? llumataques i aquestes coses, bueno, con enzimes biològics, perquè són enzims, naturalment són biològics, no? però tenen enzims que poden fer això, poden eliminar el greix, eliminar les proteïnes i, per tant, ajudar a treure aquestes taques. Per tant, les utilitats ja no només de les cèl·lules bacterianes, sinó dels seus productes i del que podem fer que facin per nosaltres, ens és extremadament útil. I volia acabar amb aquesta, amb aquesta, amb aquesta frase, que també em sembla que és d'una cançó popular espanyola, no sé exactament quin és l'origen, que és ni contigo ni sin ti tienen mis males remedios. Contigo porque me matas y sin ti porque me muero. Per tant, és una relació antagònica. Unes ens fan mal, però naturalment tenim una vessant, que espero que sigui la que us emporteu a casa, molt més positiva de les bactèries que no pas aquestes que són malaltes. I ja està, res més, espero que us hagi agradat.